Els alumnes de l'Escola Tarrés et portem un missatge important. Si vols estar ben informat del que passa a la ciutat, si vols saber com li va el teu equip esportiu, si vols conèixer coses noves de cultura, de salut i molt més, no et despistis. Està molt clar el que has de fer. Escoltar. Ràdio Sabadell. Els alumnes de l'Escola Tarrés et portem un missatge important. Si vols estar ben informat del que passa a la ciutat, si vols saber com li va el teu equip esportiu, si vols conèixer coses noves de cultura, de salut i molt més, no et despistis. Està molt clar el que has de fer. Escoltar. Ràdio Sabadell.